Hola a tothom, benvinguts de nou a Graduats, al nostre cicle de xerrades en streaming que realitzem amb antics alumnes del centre. Són gent que després de la seva formació musical al centre doncs, han seguit camins diferents i que tenen experiències també diferents amb el món de la música. Alguns doncs, han seguit una carrera musical i altres doncs, no. Cadascú ha fet el que ha volgut i el que ha pogut. Esperem que aquestes xerrades tots siguin del vostre interès i que hi participeu mitjançant el xat que tenim al nostre YouTube. Avui, però, el xat l'haureu de fer entre vosaltres i no amb nosaltres, ja que l'entrevista tot està gravada i això és un fals directe. Per tant, allò podeu anar comentant l'entrevista, però malauradament doncs, no podeu traslladar-nos a cap dels comentaris. No m'embolico més, així que avui tinc el plaer doncs, de xerrar amb la Laia García, a qui dono pas. Hola, Laia, què tal, com estàs? Hola, hola, estic molt bé. Moltes gràcies per convidar-me, em fa moltíssima il·lusió. Ja veus, un plaer, el plaer és nostre. El plaer és nostre. Comencem, a veure. Tu entres molt petita a l'escola, no? Hi entres a sensibilització, ja al primer curs. Jo vaig entrar a primer d'elemental, Ah. perquè no havia pogut entrar abans. Sempre quedava a la llista d'espera i al final, el primer d'elemental vaig poder entrar i em va fer molta il·lusió. Val, qui et va tocar de profe de llenguatge? La Neus, La sí, Neus. Va diria. bé, Sí. fantàstic. Fantàstic. I aleshores, clar, ja vas entrar directament amb un instrument, perquè si és a primer no es pot fer, no es fer la roda. Per tant, allò, vas entrar amb un instrument. Quin instrument vas escollir? O quin instrument hi havia? Jo el violí. O sigui, hi havia la possibilitat del violí i el cello. La meva germana va començar amb el cello perquè ella sabia que jo des de tota la meva vida havia volgut tocar el violí. Era com el meu somni i de fet ja havia començat en una altra escola fent com uns cursos de violí molt bàsic, o sigui, sabia tocar quatre notes. I per mi, doncs, poder seguir amb el violí era molt important. Llavors, Sí, tinc amb 8 anys ja ho tenies com allò, ja estaves claríssim. allò, ja ho tenies Sí. com claríssim, no? Que el teu instrument era el violí, no? Sí. Allò, no, que pot passar i a vegades passa i a vegades no, que no se sap mai. Hi ha casos en dos sentits, no? Molt bé. I ja directament vas tenir el Dani de professor? Sí. Sí. Va, Des de... és curiós perquè el Dani va entrar, em sembla, juraria que al mateix moment que jo vaig entrar. Llavors va ser com, d'alguna manera, amb el Dani ha estat com l'alumne que va començar amb ell i que va acabar i que va coincidir que el moment que jo entrava era el mateix que ell entrava. Llavors, no sé, va ser com molt xulo, especialment quan vaig acabar. Sí. Jo vaig entrar un any abans que el Dani, un any abans, i jo el dia que per exemple, es va graduar doncs, l'Esther Joan Martí, que la vaig tenir des dels 7 anys fins que es va graduar, doncs, clar, allò de... Mira, primera, allò... Clar, al final passes molts anys, la relació de profe-alumne, vaja, el procés maduratiu també hi va lligat, no? No, el procés d'aprenentatge i maduratiu. Cada setmana estàs amb el teu professor i al final de vegades passa que a les classes, a part de tocar, hi ha moments d'això que parles i al final és que anar a tocar el violí també era com... A mi em feia molta il·lusió també quan era petita per poder conversar amb el meu professor perquè pues, era una mica com si fos una teràpia també anar a violí. A mi m'encantava. Sí. Tenies clar que el que t'agradava del violí, què és el que et costava més al principi? Allò d'aquest instrument, ostres. Jo crec que, bueno, era el quart dit. Tenia una mania amb el quart dit, perquè, bueno, amb el violí toquem amb aquests quatre dits, i el quart dit jo tenia la idea que
no tenia prou força i sempre em quedava com baix o em costava. I fins i tot amb el Dani li havíem posat nom al dit, li vam dir Pizzi, el Pizzi. I llavors el Dani em cridava Pizzi per dir, vigila el dit, que no l'estàs apretant bé o no ho estàs fent bé. I jo crec que això, la veritat. Molt bé. No, perquè he vist una imatge en què es denota la teva relació amb el pont del violí. Allò te l'ensenyo, a veure què em pots dir. En Dani diu, vigila el pont! I no sé què diu més, està molt petit i no ho acabo de veure. Això és... Això és. Val, o sigui Dic, que ja molt bé, tocava això fer el és, Dani. pont, Sí, allò... sí, sí. Ostres, clar, aquesta és una carta que li vaig fer com per felicitar el Bon Nadal. Sí. Sí. El pont és veritat que també és una cosa que em costava passar la recta i no tort, perquè quan el passes tort sona molt malament. Sí. Llavors, me'n recordo també això que em deia molt. Vigila el pont, l'arc recte... Són Sí. moltíssimes coses al principi i fins que no les comences a assimilar, costa el violí. Bueno, com tots els instruments, no? Però sí. Sí, però o sigui, a més de complicat, hi ha tot el background que tens al darrere d'un aprenentatge centenari, o bicentenari o tricentenari de l'instrument, i al final allò hi ha com un bagatge al darrere que és complicat de Sí. portar-lo, no? De vegades és complicat. Molt bé, fantàstic. Sí que eres allò una alumna metòdica i se't veu allò per les imatges, també te'n poso una altra, aquesta d'aquí. No sé quina orquestra és, perquè els altres no els conec. Em veig aquí al mig, però els Ostres. deu ser unes trobades de corda, una cosa d'aquestes. Crec que sí, crec que és amb la... Allò que, com es deia ara? Orquestra Vendrell, Vilafranca Noia... La Jospac. Sí, potser sí, perquè hi ha molta gent que és això que no és Són molt de petits, per anar a la Jospac aquí. Això pot ser un encontre de la zona 7, una cosa així, encontre de corda, una trobada de corda, deu ser una cosa... Vaja, el que és de la Jospac és aquest, mira, jo ara que m'ho has dit, perquè aquesta foto la vaig fer jo. Sí, això me'n recordo. Aquest va ser l'últim que vaig fer, crec. Sí. I aquí en sou uns quants, veig el Pere. Sí. Però és que el d'abans, jo crec que també ho és, perquè hi ha una noia que conec, que me la vaig Sí. trobar a la meva carrera, que ens vam conèixer a la Jospac aquell any, i és de Vilafranca. I l'he vista a la foto, i llavors dic, ostres. A veure, espera un moment. Allà. Sí, està per aquí. Sí, la noia que hi ha just darrere meu, és una Sí. noia de Vilafranca. Val. Molt bé. També Llavors, s'hi fixa pot molt, ser, podria ser, però és veritat que sóc molt petita. Llavors, em eh? desquadra una mica. Potser el Septimí? Ni idea. Mm. A tots els que no estàvem molt relacionats amb l'àrea de corda, a tu et tenim com molt present per ser la primera imatge d'un vídeo que es va fer viral i que és el vídeo més vist del YouTube de l'escola, que és aquest. Per si no l'heu pogut veure, és aquesta noia que sortia aquí al començament, allò, la primera imatge. Ja entrant en el lip-dub a l'època, que eren famosos, es va posar de moda això de fer lip-dubs prepandèmics. Però és Sí. que també me'n recordo que sortia al final, perquè al final em vaig perdre Sí.
Sí que surts. Ja m'hi he fixat, allò de, avui, allò de preparant-ho tot una miqueta, i t'he vist allò de, mira, i torna a sortir per aquí. I si us fa gràcia, aquest de la perruca negra amb la samarreta vermella, aquest sóc jo. O sigui que... Ostres! Sí, No sí, sí. t'havia reconegut mai. Sí, no, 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 allò per què ho dic, d'això, amb tots els flautistes, tot això, allò de, doncs, aquí estàvem. Sí, Déu-n'hi-duret, Déu-n'hi-duret. Sí. Tinc més imatges de la teva època com a estudiant. A veure, sí, tinc una aquí, de concertino. Ai, sí. Museu del Ferrocarril. Me'n recordo. Me'n recordo. El Jan estava tocant un... Estava fent la seva peça que tocaria pel recital i la vam tocar al Museu del Ferrocarril, crec que per dir als museus. Sí, això té pinta del dia dels museus i tot això. Després, aquí, evidentment, amb el Ai, sí. profe i tot això, amb la Marina ja vam parlar l'any passat. La vaig entrevistar l'any passat, a la Marina Matilla. Això és l'ESMUC, no? Sí. Sí, aquí estan fent les proves, les primeres proves de la JOC. Sí, molt bé. I també m'han passat aquesta. Ai! Hosti, sí, això és del quartet. Teníem un nom i no me'n recordo el nostre nom. No, aquestes fotografies era també pel dia dels museus, una cosa d'aquestes. Sí, segur que Ai, era sí. pel dia dels Sí. museus i, bueno, Amb el quartet que teníem a cinquè, crec, o a quart, Hi havia. Aleshores, bé, acabes el grau professional, et toca la pandèmia al mig, allò de mala quinta per acabar d'aquesta manera, no? Sí. Em va fer molta ràbia perquè havia anat sempre tot molt bé i per mi el acabar era un moment molt important i de cop i volta tenim el Covid, que primer pensava que serien unes setmanes i al final va acabar sent un bon temps. Un desastre. I Sí. aleshores suposo que t'havies plantejat allò de què faig. Me'n vaig a... faig violí, allò de... Parlant amb el teu profe, sempre em diu, i jo ho corroboro, perquè després he tingut... Amb tu hem tingut menys contacte, evidentment, però hem anat parlant i tot això, i d'això... I en dono fe que ets una noia increïblement talentosa per qualsevol cosa que vulguis fer i que si haguessis volgut fotre violí a superior, evidentment l'haguessis fet i amb tota la tranquil·litat. Què et fa decidir per anar a uns estudis superiors no musicals? Doncs va ser complicat, la decisió. La decisió més la vaig tenir abans de sisè, perquè pensava, si ho vull fer, m'he de posar les piles i a sisè ho he de tenir claríssim. Llavors una decisió que vaig prendre una mica abans. No va ser fàcil, perquè el violí és una cosa que m'agradava molt, però el que em tirava una mica enrere era això, com el tocar un instrument és una cosa que has de treballar cada dia, no? I és com... No és com un pintor que pot dibuixar i que va avançant el seu quadre fins que l'acaba. Estàs tocant i pots estar-te hores i hores tocant i després fer un concert i que no surti bé. I per mi això era una cosa que em costava perquè sóc molt... molt perfeccionista i pensava, ostres, potser això acabarà desgastant-me una mica. Això La va ser una... variabilitat del directe, no? Allò de... A vegades costa, amb un instrument musical queda claríssim perquè ho fas tot present. La música és presentisme a saco. I tu ja pots preveure, i haver estudiat moltíssim, i tenir més o menys tots els paràmetres més o menys controlats, però es dona allà al present i ets Messi llançant un penal que et dona la Champions. O sigui, allò de sempre és així. Sempre ets un Exacte. futbolista que et dona la Champions.
però òbviament aquesta no va ser com la primera raó. O sigui, jo també sempre havia tingut com moltíssim interès per tot el món que era de les relacions internacionals. Sempre havia tingut... D'on ve això? Com has dit això? Allò de, que cridava l'atenció al món de les relacions internacionals. Jo conec molt poques noies de 16, 17 anys que els apassioni les relacions internacionals. Aquesta és Explica'm una una miqueta. miqueta. Però jo vaig, o sigui, jo quan no sabia què fer encara, jo anava mirant graus i vaig trobar un grau que em cridava molt l'atenció, que es deia Global Studies. Era un grau com molt obert, on bàsicament t'ajudava a entendre una mica com funcionaven les dinàmiques al món en el que estem ara, perquè certes coses són com són ara. I a mi és una cosa que em cridava molt, molt l'atenció, com entendre millor el món en el que estem. I per entendre millor el món en el que estem, és important entendre les relacions internacionals en el sentit de quines dinàmiques o què està passant entre països. D'aquí que jo ara estigui fent amb diplomàcia i tot això. I llavors era com... Tenia com aquestes dues inquietuds de m'agrada moltíssim la música, però no sé si m'agrada suficient com perquè m'hi pugui dedicar i estigui com tota la meva vida practicant i volent tocar i mirant aviam com me'n surto, perquè encara que tingués un professor que em digués això, que ho podia fer i que me'n sortiria tot això, jo quan recordo quan feia concursos o quan feia proves, per exemple, amb la Jong i això, veus tanta gent tocar tan bé i tot, que a mi em passava com aquella cosa una mica del síndrome de l'impostor, de és que jo no hauria d'estar aquí, és que la gent és molt bona i tot això. I per mi això pues, em tirava una mica enrere, com la por de, i si no em surt bé? Però bueno, això passa amb tot en les carreres. Llavors, però no sé, jo crec que... Al final ho vas posar en una balança i et va Sí. sortir cara, no? Allò de... Sí. Vas fer un dafo, no? Exacte. Exacte. Vas fer un dafo i al final les fortaleses i les oportunitats de les relacions Oportunitats. internacionals eren millors. Ja està. Sí. Cap problema. I això és el que et porta a Austràlia? A fer un forat de Vilanova, a fer un forat allò a la Terra, a travessar el nucli terrestre i anar-te'n a l'altra punta del globus terraqüi. És això el que fa... És que mira que hi ha llocs, eh? Ja, és que, clar, la idea d'Erasmus, em diuen, però Erasmus no és Europa? I dic, no, però és que jo faig Erasmus Plus internacional. Clar, les connexions internacionals dins de la Unió Europea ja les pots tenir, eh? Ja Sí. d'això, però és clar, la gràcia és potser fotre el camp, fotre'l bé. És que la meva... El meu cap, la meva lògica va ser, vale, quin és el país més lluny que hi ha ara mateix on puc fer un conveni? Nova Zelanda l'han tret, per tant, Austràlia. I també vaig pensar, ostres, Austràlia, si vaig per visitar el país, millor que hi vagi durant un mes, perquè és tan gran, és com Europa. I vaig dir, ostres, doncs si puc fer-hi una estada d'un any, tindré molt de temps per visitar el país. I vaig dir, doncs, Austràlia. O Som-hi. sigui, vas a Austràlia perquè és part de la teva formació, o sigui, el teu Erasmus és a Exacte. Austràlia. I D'acord. en O sigui, comptes de no fer agafes les sis mesos... maletes i dius, me'n vaig a Austràlia a veure què enganxo. No. No. Val. Això, No, algun cangur trobaré, no? Allò. Val. no, no. No, no, no. Ho vaig fer com a part exacta del meu últim any de carrera. D'acord. D'aquesta carrera del Global Studies. I vaig estar allà, vaig estar-hi un any, perquè si estava un any em donaven l'oportunitat de també tenir el títol del grau que estava fent a Austràlia. És a dir, jo no vaig anar a Austràlia a fer dues o tres assignatures com es faria en un conveni Erasmus, sinó que jo vaig anar a Austràlia a fer un grau, D'acord. l'últim any de grau d'un grau. Llavors em van donar el meu grau i el grau que vaig fer a Austràlia. O sigui, és com si ara tingués un doble grau. Una doble titulació. Exacte. Molt bé.
Bueno, Val, anem i normal. jo, a veure si m'ho... Ui, fet. Ara tornes d'aquí. T'has anat un moment Sí, i has tornat. sí, sí. Jo, per raons de feina, a l'estiu viatjo a Estats Units, i que és una nació molt... Bueno, és complexa, diguem-ho així. Tot això, també perquè és una nació molt nova. Allò, nació nova, molts calés, molta innovació, i problemes heretats que venien ja d'Europa i d'Àfrica, que desemboquen allà, i és una societat molt complexa. Si m'haguessis de descriure la societat australiana, com la definiries? O què és o bàsicament des dels ulls d'una noia jove europea que sap que, a més, has mamat background cultural europeu a punta pala, perquè toques l'instrument europeu per excel·lència, que és el violí, arribes allà, i què és el que, allò de, si m'haguessis de definir Austràlia, allò, com a país, com a nació, com el definiries? A veure, Com a pregunteta. Austràlia també és un... Diguéssim, l'Austràlia que tenim ara mateix, no la de fa molts més anys, quan hi havia els aborígens i tal, és també un país molt nou i és bastant un titella d'Estats Units. O sigui, jo, a les ciutats com a tal, és una mica com Estats Units, Austràlia. Però jo, per mi, Austràlia és... natura, la natura més increïble que he vist mai. O sigui, és tan gran i té paisatges tan diferents i és això, o sigui, anàvem jo vaig fer bastants viatges pel país, és allò de estar 10 hores conduint i només desert i no hi ha res. O sigui, al final, Austràlia està tota les costes. Llavors, Austràlia és com... Sí, és com si haguessis agafat Europa i estigués buida pel dins i tot lo de fora fos realment on hi ha coses. Sí. Va. Però sí, a mi em recorda molt als Estats Units. I a més que M'ha van molt de la mà. sorprès que li diguessis que és un titella. Sí. Allò... Directament, eh? És un titella. Però ho dius com... de cometes, eh? Com emprenyada, no? Allò de ja podrien... Allò de reivindicar-se una miqueta, no? A part de fer la pel·lícula aquella horrible amb el Hugh Jackman i la Nicole Kidman. Allò, ja podíem fer alguna altra cosa, no? O aquelles sèries de televisió que ens arriben. És que, clar, Austràlia primer té una localització poc estratègica en el sentit... Allà. Clar, a Europa, per exemple, estem molt ben ubicats, que diguem, però Austràlia està molt allunyada i, a més, la gent que hi ha principalment provenen, això, d'Anglaterra, d'Estats Units i també, òbviament, de tota la part d'Àsia, de sud-est asiàtic i tot això. I jo deia la idea titella perquè tot el que fa als Estats Units també ho fa Austràlia. Sempre. Van molt de la mà. Anglaterra I... encara s'ha de reivindicar una miqueta, no? Allò, Sí. sempre estan allò, perdona l'expressió, però fent la puta i la Ramoneta als Estats Units per Sí. semblar ser europeus que no ho són i semblar ser nord-americans que tampoc ho són. Sí. I a vegades allò guanya un És... sector i a vegades guanya un altre. Per Austràlia sí que sembla allò una miqueta... Sort tenen del rugbi, no? Sí. Allà, de fet, l'esport nacional es diu Furry. A veure, explica'm això, perquè té nom de Pokémon. A veure, explica'm què és el Furi. Mira, jo he pecat de no veure un partit de Fury, però perquè em van dir que era molt avorrit. Mal. I valia diners, i vaig pensar, bueno, Me'n pues, vaig a no, veure però... paisatges, no? Si me'ls haig de gastar, Sí. no. També els encanta el cricket, no sé, Sí. que també és molt avorrit, no, no sé, no sé, no acabo Sí. d'entendre aquesta obsessió, però em sembla que el Fury
Bueno, és una mena de com el futbol americà però a l'australiana, juraria. Val. O sigui, té el pitjor del futbol americà i del rugbi. No, pobre, si allò, perdoneu, que a més aquí a Vilanova hi ha bona escola de rugbi i allò tampoc no Sí, voldria sí, sí. faltar-los, no? Molt bé, molt bé. O sigui, no vas veure allà, no vas anar a veure Fury, No. no Només vas he fer vist Forof. rugbi. Allà sí que vaig veure partits de rugbi, però de tennis, perquè hi va haver-hi l'Open de tennis que es fa a principis d'any. Però ja està. El Fury, et dic, em sembla que és com una mena de futbol, però no sé si juga també amb pal. Estic una mica confosa, no vaig acabar d'entendre-ho, però bueno. A veure, si el críquet és la petanca amb un pal, allò del Fury pot ser tranquil·lament un rugbi amb un pal, no? Allò tampoc. Li posen un Sí, pal sí. amb un joc europeu i ja està, llavors ja el tenen. No, m'estic inventant, eh? M'estic inventant, pobret. No tenen cap culpa. Aleshores, deixes Austràlia, deixes Austràlia i aleshores tornes cap aquí o què et planteges? Perquè ja ets una doble graduada en relacions internacionals, com a mínim t'has d'anar a treballar a la ONU. Clar, jo torno d'Austràlia, estic un temps a casa, a Vilanova, i després, bueno, jo a Austràlia ja havia aplicat al màster, que per mi va ser com una mica un merder, perquè dic, ostres, estic aplicant al màster, però clar, els terminis també havia de mirar la diferència horària, perquè a vegades, clar, m'havia de connectar per una reunió i coses així, a les tantes de la matinada o de la nit, bueno, era una mica complicat. Em vaig apuntar al màster de Diplomàcia i Governança Internacional a la Universitat Sciences Po de París. Em vaig apuntar sense tenir masses esperances de res, perquè m'havien dit que era molt complicat entrar, no sé què, i vaig dir, bueno, m'apunto, si entro bé, i si no, doncs m'agafo un any d'estar a casa fent diners, que després d'Austràlia la butxaca estava una mica foradada Sí, ja m'ho imagino. i perquè és car, la veritat. I bueno, i si entrem, doncs ens anem cap a París. I jo cap al març o així, com que encara estava a Austràlia, ja vaig saber que havia entrat a París. Llavors, clar, jo vaig tornar a això. O sigui, Vaig estar perdó, eh? O sigui, parles català, parles castellà, parles perfectament anglès i també parles francès. sí Sí, estic a... no. bueno, ara estic aprenent més francès, el meu nivell de francès com que no l'havia utilitzat havia baixat moltíssim Val. i Parles algun ara altre idioma? Allò random? Allò mandarí o sí, a la romanès? universitat. Espera, estic una mica fosca. Se m'ha anat el Sí, sol. t'estàs enfosquint. La cosa es va enfosquint. Tot això. Espera, que porto... Això, allò per una raons mica de llum. tècniques, doncs fem un petit incís. Això, parles algun altre idioma a part dels quatre principals, diguem-ho Sí. així? Bueno, a la universitat havia fet mandarí. Veus, és que ho he dit així random i n'estava com convençut. Allò de... La Laia segur que ha estudiat mandarí, és que n'estic convençut. Va, vinga, va. Sí, mandarí. I quan era petita teníem també molta inquietud. Tenia inquietuds rares, com pots veure. Tenia la inquietud de saber japonès. Llavors jo... Això me'n recordo. Un dia que t'ho vaig preguntar. Allò, passejant per l'escola, no sé per què, em va respondre alguna frase en japonès. Allò de, Ostres! Eloi, Eloi, estic estudiant japonès. Allò de, i esclar, se m'acosta una noia adolescent de 13-14 anys, que sé què, estic estudiant japonès. I de debò? Allò de, clar, és que jo amb 40 Sí, tacos ens fa sentir una mica idiotes, saps? Allò. jo crec que, més que fer sentir idiotes, jo crec que era una noia una mica rara. O sigui, a mi, jo preferia estar a casa aprenent japonès que sortir a prendre un cafè amb algú. O sigui, com una cosa, no sé, ara potser ja entenc més, que també s'ha de socialitzar tot això, però
Quan era petita pensava, no, és que jo tinc ganes de fer això, doncs em posaré a aprendre japonès. Després ja vaig anar a una escola durant uns anys i tal, i ara el meu nivell de japonès doncs està bastant pel terra perquè no l'he fet servir. Bueno, suposo que la comunitat japonesa d'Austràlia i de París, doncs, deu ser limitada, no? Sí. D'això. I, bueno, de xinesos sí que en trobes més per tot arreu, però de japonesos ja és més difícil. Ja és més Així, difícil. el xinès el vaig fer servir a Austràlia perquè jo treballava en una botiga per guanyar una mica de diners, que allà també és Sí. molt car, i clar, moltíssimes vegades és gent que ve del sud-est asiàtic, Singapur, també directament de Xina, llavors, clar, gent que no sabia parlar anglès, i llavors jo mirava aviam quin idioma estan parlant, llavors si era, dic, ostres, mandarí! Llavors sí que em podia comunicar, òbviament no era una conversa de poder fer un debat, ni molt menys, però sí que li podia dir, ah, la talla una mica més gran, o això sí, molt bé, o això és tal, tants T'hi diners. defenses, no t'hi Com defensaves, una cosa molt, molt bàsica, però bueno, encara el vaig fer servir, però el japonès sí que gens. fantàstic. Faig un petit break aquí per presentar els que ens segueixen en aquest cicle de xerrades del nou centre d'interès, que es diu La música ens fa viatjar. I és clar, és que tu anaves com anell al dit, perquè a part de música, doncs allò de no es parla de viatjar arreu del món, pel teu afany de conèixer les relacions internacionals, però també per aquest afany de conèixer en general, no? Et proposo una cosa. Et proposo que facis, no sé, ho coneixes, el test de Jung, un test de Jung. Allò de... Aquest de pillau. Val, el test de Jung, allò te l'explico una miqueta, eh? Allò de no és res complicat, eh? Es basa en la idea que el nostre inconscient és capaç a vegades d'assumir el control de la nostra part conscient. Aleshores, i el funcionament és com molt, molt fàcil, eh? Allò de... Hi ha una paraula que pot desencadenar, doncs, l'evocació d'un conflicte intern. Llavors, jo et diré una paraula, i tu hauràs de respondre el més ràpidament possible la primera que et vingui al cap. Vale. Sí? Per veure quin és allò de, el que diuen els que són especialistes en el test de Jung, que és que la resposta porta una càrrega emocional, es desperta a partir del que escolta, a Vale. partir de la paraula que escolta. Llavors, el que faré és posar una música rotllo ASMR, allò Vale. així una miqueta com de fons. Si la sents, Sí. i baixaré allò de... Se'm sent a mi també, a la vegada, o estic allò com... Sí, perfecte. Molt bé. Així que intentaré canviar una mica el meu registre de veu. I, Laia Garcia, comencem amb el test de Jung. La primera paraula és panellet. Pinyol, per què m'ho explico? Pinyó, suposo. Pinyol. Volia dir pinyó. M'ha encantat. La primera ha estat molt bona. Daniel Gil. Professor. Ostres. Música. Síncopa. Bellesa. Eloi. Violí. Corda. Escola i Conservatori Mestre Montserrat de Vilanova i la Geltrú. Director. Pop. Cançó. Fantasma. Halloween. Xarxes socials. Instagram. Tigre. Ratlles. Masclisme. Homes. Austràlia. Cangurs. Organum. Eloi! Òpera. Quejat.
una finestra ara mateix. Vinga, òpera. Liceu. Croquetes. Iaio. Sexe. Llit. Viatge. París. Carnaval. Te quiero. Avió. Hostessa. Harmonia. Carles. Àfrica. Senegal. I l'última és objectiu. Felicitat. Molt bé. Moltes gràcies per haver participat. M'han sortit coses o molt avorrides o molt... Què dic? No sé. Pinyol ja ha començat fatal. És que jo pensava... Perquè ho tens claríssim, és allò, veus la imatge, veus aquella pinyol, cosa, no hi ha manera. I dius pinyol, no? Allò sí, de... dic, l'au amb pi i amb nyo. Fantàstic. Et poso un vídeo i a veure si el podem comentar. Conseqüència d'Austràlia. Això és una conseqüència d'Austràlia. Molt bé, però la conseqüència t'ha quedat, ha anat lluny. Sí, sí, sí. A Austràlia vaig conèixer un noi, que és el noi que està també tocant amb mi el vídeo, i ara estem els dos a París. Molt bé. I la veritat és que, així com no m'esperava que el violí fos la raó per la qual puc pagar aquest pis ara mateix i menjar cada setmana. Amb el Nick i jo estem tocant, ell la guitarra i cantant el violí, i jo i tocant, perdó, cantant i tocant la guitarra i jo tocant el violí. Toquem a vegades en diferents llocs de París i fem música junts, ens encanta. Jo estic molt contenta i molt agraïda perquè torno a tenir com una raó per cada setmana, doncs, tocar el violí. I sí, aquest dia va ser un molt bon dia, la veritat m'ho vaig passar molt bé. Perquè és això, no només estàs fent diners, sinó que també jo principalment és que m'ho passo molt bé quan estic tocant amb ell. I aquest dia justament ja et dic que hi havia moltíssima gent que ens estava mirant, vam tocar com, no sé, 4 o 5 hores fins que es va fer de nit, la Torre Eiffel es va il·luminar al darrere, nosaltres tocant, no sé, va ser molt bonic. I el vídeo és curt, però hi ha altres vídeos d'aquests petitets en què la gent va fer allò del oh, perquè encenen les llums de la Torre Eiffel que estan al darrere vostre. I és molt xula aquesta escena. És allò és bonic, estàs tocant, t'ho estàs passant bé, perquè es nota. I... Sí. Recordo aquest oh i girar-me també i dir, ostres, és que quina sort, estic a París, que és una ciutat molt bonica, però a més estic podem fer això, que és una cosa que és que jo fa un any no se m'hagués ni acudit. Primer estar a París i després estar tocant el violí al carrer, que és una cosa que pot semblar una mica raro, no?, de dir què estàs fent tocant el violí al carrer, però... Jo crec que és superxulo perquè pots compartir música
amb la gent que no s'espera que hi hagi algú tocant allà i al final doncs hi ha gent que a vegades em ve al final i em diu és que jo estava aquí passejant i al final m'he quedat a mirar-te doncs 2 o 3 hores i m'ha encantat, m'heu fet el dia, moltes gràcies i tot això i són coses, són comentaris que realment doncs et fan sentir molt bé i que dius, ostres, doncs estic fent alguna cosa de profit i que té algun bon impacte, saps, amb els altres. I el profit en diferents registres. O sigui, de profit, evidentment, és una feina i estàs vivint de la música. O sigui, Sí, pots viure a París de la música. I a part d'això, el profit que en treus emocional i de contacte amb el públic i tot això, que a vegades és difícil tenir contacte amb el públic, aquest feedback. Allò, quan estàs moltes hores capficat en tocar correctament un instrument, allò, el feedback del públic i tot això és complicat d'aconseguir-lo i de donar-li la importància que té. Exacte, totalment. I fins i tot me'n recordo aquest dia, també em va venir una nena petita i em va dir que si li podia firmar un autògraf i jo, ai, i tant, clar que sí. Li vaig Entusiasme firmar un que tens. autògraf i això. Després se'm va posar a plorar perquè em va dir que li havia agradat molt i que moltes gràcies. Això són petites coses, petits moments que m'enduc i que em fan molt feliç, la veritat. Laia, moltes gràcies. Ha estat un plaer xerrar aquests 40 i escaig minuts amb Sí. tu. Jo feia temps que no parlàvem i t'agraeixo tots aquesta estona i la predisposició a voler participar doncs, en aquest cicle de xerrades amb els nostres exalumnes. Rep una forta abraçada de, no només meva, sinó també de tot el claustre de professors que et trobem tots a faltar. I res, i quan passis per Vilanova, doncs pica a la porta, vine per casa que t'ho agrairem. D'acord? I tant. Una abraçada Doncs, ben forta. I un petó. gràcies. Cuida't, Adéu. Laia. Cuida't, adéu.